Bé, bon dia a tothom. Anem a fer la sessió extraordinària del ple per l'elecció dels consells de les meses d'eleccions generals del dia 28 d'abril. La senyora secretària, si cas, que ens expliqui i procedeixi. Bé, ara, amb el programa aquí, entrem. Llavors, bueno, província de Barcelona, la Pobla de Claramunt, i anirem a fer el sorteig per mesa. Acceptar. Tenim tres meses, llavors aquí surten els electors per mesa, no sé si voleu mirar-ho. I ara ja apreto una mica. I mireu, pantalla sorteig. Ja ens ho creiem. Llavors, fer el sorteig per totes les meses i diem 9, no? 9. I ara li dono veure el resultat sorteig. Vale. Editem la mesa que el sorteig ja està fet. I us llegeixo com ha quedat. La mesa A, el president és David Falomir Nebot. El primer suplent, Marina Fernández Segura. I el segon suplent, David Díaz Molina. El primer vocal, Gemma Cotes Gámez. El primer suplent, Custodio Comino Gavarró. I el tercer suplent, Ramon Colom Roig. El segon vocal, Vanessa Cañas Bernaldez. El segon, Antonio Eloy Còdol. I el tercer, José Blanca López. Això la mesa B. La mesa A. La mesa B. President Jordi Arbaix Solà. Primer suplent, Antonio Martí Mercader. Segon, Joan Mañosa Sallent. El primer vocal, Juan Carlos Irastorza Romeo. Primer suplent, David Gómez Martorán. I tercer suplent, Dan Marí Torres. El segon vocal, Ramon Morón Manzano. El primer suplent, Maria Iriana Nolasco. I el segon, Josep Jorba Casanova. I ara anem a la mesa C. La presidenta Sílvia Vico Romero. El primer suplent, José Antonio Sánchez Salamanca. I la segona suplent, Francesca Vela Carmona. El primer vocal, Esther Pérez Illana. El primer suplent, Aida Vega Durán. I el segon suplent, Jordi Soteras Campanera. El segon vocal, Maria del Puerto Palomino Pérez. El primer suplent, Marc Rosselló Dalmau. I el segon suplent, Immaculada Sánchez Burillo. Ja està. Molt bé. Si no hi ha cap impediment o alguna cosa, doncs si ho vol fer algun comentari, si no, doncs ho donem per bo.